Ens trobem a Montreal. Melbourne. Visc a París. Bé, estem reunits aquí els catalans i amics de catalans a Mèxic. Rydyn ni'n cefnogi annibyniaeth i Catalunya yng Nghymru. Han vingut aquí tots els catalans de Suïssa. Estem fent la Via Lliure a la República Catalana. Visca Catalunya! Pongan la camiseta de su país y entiendan que es una elección muy importante y que se van a decidir muchas cosas el 27 de septiembre. Así que yo les hago un llamado a que miren por el futuro de sus hijos, el futuro del país y voten en conciencia. És el país on jo vull viure, un país groc, un país lliure. Ara és l'hora, ara que brillen les estrelles, és l'hora, ara que tenim el cor calent. Ara és l'hora, ara que tenim la força, fem un país nou. Es una flecha dirigida hacia el Parlamento de Barcelona con haciendo expresa nuestra intención de que Cataluña vote que sí el próximo 27 de septiembre en las elecciones. La llibertat i el respecte és algo fonamental en tots els pobles del món. Ara que brillen les estrelles, és l'hora, ara que tenim el cor calent. Ara és l'hora, ara que tenim la força, fem un país nou. Ara és l'hora, ara que brillen les estrelles, és l'hora, ara que tenim el cor calent. Ara és l'hora, ara que tenim la força, fem un país nou. És impressionant veure com a l'altra punta del món la gent s'uneix i surt del seu camí normal per poder estar junts i participar en una diada important com aquesta. Volta al món, mira el carrer i veuràs com tots hi som, donats de la mà. Visca Catalunya, visca la República! My little country wrapped around the world. Look out the window and you'll see us there, standing hand in hand, dressed in red and yellow. Des del país de Gales donarem suport a la independència de Catalunya. En nom de tots els que hi han lluitat i pels que demà naixeran, caminem junts cap a la llibertat i cridem: fer un somni realitat, és a les teves mans, ningú ens podrà aturar, ja no podem esperar. Yes, since reality in your hands it'll be, no one will stop us now.
Som a Dublín. Dublinesos amb Catalunya. D'acord, que el sud d'Irlanda. Donem suport. A la Via Lliure. Visca Catalunya! La distància ens pot separar, escolta el que cridem. Visca Catalunya! My little country shares the same heartbeat, and even miles apart we always meet with a single voice. Visca Catalunya! En nom de tots els que han lluitat i pels que demà naixeran, caminem junts cap a la llibertat i cridem: fer un somni realitat és a les teves mans, ningú ens podrà aturar, ja no podem esperar. La cosa que hem fet és venir a veure el jovent que hi ha aquí, que això és Catalunya, la nova Catalunya és aquesta. I per fer del nostre petit país un país més gran. He vingut aquí per afirmar la nostra personalitat perquè ens la deneguen. Encara s'estan discutint coses tan increïbles de si som o no som una nació. Estoy aquí porque hay que estar aquí, porque es necesario, porque es muy simple. El meu país és un país unit, ni la distància ens pot separar, escolta el que cridem: visca Catalunya! My little country shares the same heartbeat, and even miles apart we always meet with a single voice. Visca Catalunya! En nom de tots els que han lluitat i pels que so that the Catalan people get to decide whether or not they want to be independent. So I ask you to help me out with that. Thanks. My little country shares the same heartbeat, and even miles apart we always meet with a single voice. Visca Catalunya! En nom de tots els que han lluitat i pels que demà naixeran, caminem junts cap a la llibertat i cridem: fer un somni realitat és a les teves mans, ningú ens podrà aturar. Estem aquí per escalfar motors per la Diada del dia 11, estarem allà a la Meridiana. Volem demanar que, com qualsevol país normal, puguem votar les coses i puguem començar a construir un nou país. Doncs per la identitat, respecte i mantenir la nostra cultura. Yo creo que no hay más lucha que la que no se hace, ¿no? Y hay que seguir en esto. Fem el somni realitat.